El secret de Meritxell. Era una xiqueta llamada Meritxell, que els seus pares viatjaven molt i no estaven a casa. Un dia va quedar amb un amic que es cridava Joel. Va veure un gatet i va dir que era el seu gatet que havia perdut. Joel va dir que no era veritat i Meritxell va anar-se a casa. Aquella vesprada, Meritxell va escoltar un soroll i va obrir la porta. Havia una senyora i li va dir que si estava el seu pare. Ella li va dir que no, però la senyora no le creía. Entonces va a buscar por toda la casa y no lo va a encontrar. Entonces es va a anar. Meritxell de repente va a mirarse al espejo y va a ver que era un gatet. Y entonces es va asustar y quan la seva tia va tornar i no la trobava, es va assustar i va cridar al seu pare. El seu pare va anar corrent i va cridar a la xica que va anar a la seva casa i va desfer, va tornar a Meritxell a ser humana i se s'ha d'anar llegint el llibre.